Com saben, la plaça està considerada com un bé i ús de domini públic i per com tal està regulat aquest ús amb un conveni de l'any 2002, de primers de l'any 2002. En definitiva, el que ve a dir és que el responsable de la part des de la impermeabilització fins a la superfície, el responsable de manteniment és l'Ajuntament i a la resta doncs és responsabilitat dels propietaris del manteniment i la conservació, diguem de tota la part de baix de la plaça. En el conveni doncs, que ara portem a aprovació regula la participació de cada una de les parts i com s'ha de fer doncs, l'obra i el pagament de l'obra. Aquesta obra no permet fer-la en part, sinó que s'ha d'executar d'una forma integrada i per tant el que fem des de l'Ajuntament és, hem proposat i així s'ha acceptat per part dels propietaris, de fer la contractació i tot el procés de contractació pública i adjudicació de l'obra de la plaça i per tant ells en aquest conveni queda regulat les seves aportacions que faran en el total de l'import de l'obra, que eren aquests 472.941.000 euros que abans feia referència a la senyora Torres. No? D'aquest import total, la participació de l'Ajuntament serà de 162.739 euros i la resta serà de les aportacions dels propietaris i de les contribucions especials que abans hem fet referència. Això regula, diguem-ne, tota la qüestió de l'obra i l'ús que continuarà sent el mateix, tot el conveni de l'any 2002 continuarà vigent després de l'obra aquesta. Sí, estem d'acord, sobretot perquè això delimita molt bé qui és responsable de cada part de manteniment, sobretot d'aquesta obra pública, que és una obra i un espai una mica singular, perquè pertany doncs, a l'Ajuntament per una part, però també als propietaris per la part subterrània, i per tant ha de quedar molt clar qui té responsabilitats de cada qüestió en concret, i després també potser faltaria en el conveni, no sé si potser s'hauria de redactar posteriorment, és qui és responsable de netejar cada espai doncs, que queda en aquesta zona. L'espai de neteja, qui ho fa, la plaça, la zona de terrasses, etc. Qui és responsable d'aquest sentit. Nosaltres pensem que la plaça del Mig, evidentment, és un punt neuràlgic de la ciutat i del barri vell, i és clar que si no està en condicions, doncs ens cal una rehabilitació, una reurbanització de l'espai. No discutirem aquesta necessitat de l'execució de l'obra, ni diem que no es faci, sinó que en ple redactat del PIAM del barri vell, en plena execució de les obres del Firal, ens trobarem ara amb una actuació prou important de la qual no se'ns ha informat ni del projecte, ni de la necessitat, ni de la immediatesa. Per tant, malgrat que ens agradaria donar-lo suport en aquesta execució d'obra, no podem donar-los suport per les raons exposades, per tant no votarem a favor. Però sí que demanaríem com a element positiu que ens poguéssim seure per poder parlar del projecte i posposar aquest projecte per un cop estiguessin acabades les obres del Firal. Respecte a la neteja que deia el senyor Guix, bueno, el que fa referència a bars i que utilitzi les terrasses de la plaça continuarà la mateixa situació que actual, cada un és responsable de mantenir la neteja de la seva àrea que tingui concedida en el seu moment. No? Amb la resta, com que la part, diguem-ne, d'ús públic de la plaça correspon a l'Ajuntament, doncs correspondrà a l'Ajuntament el mantenir la plaça en condicions adequades de neteja. No, tot el que sigui la part interior, soterranis, tot això, tot el que és, diguem-ne, de la impermeabilització cap a baix, és per compte dels propietaris. La resta és per compte de l'Ajuntament. I respecte al que feia el senyor Mitjà referència al projecte, l'hem aprovat en Junta de Govern Local. Vostès habitualment venen a les Juntes de Govern Local, tenen coneixement del projecte i sempre se'ls hi permet doncs, preguntar, opinar i explicar. Probablement també podríem haver fet un apartat específic, jo no dic que no, però bueno, també una mica, doncs, és veritat que tots aquests projectes, tots els que fem a l'Ajuntament, com a mínim passen per Junta de Govern Local i vostès en tenen coneixements i després volen qualsevol ampliació, sempre estem a disposició per poder-ne parlar. I en quant a les obres, en principi el que havíem pactat és que les faríem durant el primer trimestre d'aquest any, d'acord? És a dir, tot el tema aquest el venim parlant amb els veïns pràcticament des del mandat passat i
havíem quedat per afectar-los el mínim possible en la seva activitat comercial que té la plaça del Mig, que pogués ser en el primer trimestre d'aquest any. Per qüestions de tràmits i així, es retardarà una mica, però l'estiu estarà fet, és a dir, serà probablement segon trimestre d'aquest any, de comú acord amb els veïns, i ja sabem que tenim la ciutat de potes en l'aire aquí al centre, però esperem que les obres del final hagin avançat ja també bastant i que tinguem pràcticament el final i a tota la zona de la plaça al Mig, quan ens acostem a l'estiu d'aquest 2018, doncs pràcticament tot fet. Ho posaríem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Per tant, entenc que no hi ha cap abstenció. I l'únic que hem aprovat, l'altre...